En primer lloc, volem donar les gràcies al jurat per haver valorat un treball tan incòmode per les estructures de poder. Es una decisión valiente en un momento que, más que nunca, hay que defender la libertad de expresión. Però no us enganyarem. No ens sentim gens còmodes deixant que l'Ajuntament arrenti la cara amb l'entrega d'aquest premi. Un Ajuntament, recordem-ho, que es persona sistemàticament com a acusació particular contra aquells veïns i veïnes que defensen els drets més fonamentals dels nostres barris. Casos recientes como el de Can Vies, la lucha del Fuera de la Vergonya o las tres últimas huelgas generales o tantas otras crónicas de esta ciudad muerta. Sí, volem acceptar el Premi Ciutat de Barcelona, senyor alcalde, però aquests diners no seran per nosaltres. Destinarem aquests recursos públics a allò que haurien d'estar fent vostès. Investigar todos aquellos casos de abusos policiales amparados por este ayuntamiento. Perquè cal acabar amb la impunitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Recull el premi. Recullen el premi Xavier Artigas i Chapo Ortega, codirectors del documental. Doncs donem pas a la Joana Serrat, que ens acompanya amb un altre tema musical.